Vaig conèixer l'Alfred en el període entre el 1987 i 1992, amb ocasió vam coincidir en el comitè organitzador dels Jocs de Barcelona. L'Alfred formava part del grup de persones que directament treballaven amb el conseller delegat. I me'n recordo que una de les coses que tenia que fer era el dia de la cerimònia d'inauguració de la Vila Olímpica, doncs era fer un petit discurs. I me'n recordo que li vaig demanar ajuda amb ell i amb 4 idees em van muntar un discurs que encara conservo, en el qual doncs, es parlava de Barcelona, es parlava dels diversos projectes, es parlava dels jocs, es parlava de l'alegria i l'esforç col·lectiu. En fi, jo sempre he trobat l'Alfred una persona amb una gran sensibilitat i un gran coneixement del que és Barcelona. Jo l'Alfred el vaig conèixer, hauria ser el 95-96, a classe de Història de l'Àfrica a la Universitat Pompeu Fabra. Era un professor bastant rigorós, que ens feia pencar i que exigia els treballs i els rellegia i te'ls tornava ben treballats també. L'Alfred ara és el meu director de tesi, va ser el meu professor, però és un amic i una persona a la que estimes i que només pots desitjar que les coses li vagin bé. A veure, jo vaig conèixer l'Alfred quan tot just començàvem les nostres carreres literàries. Jo crec que no m'equivoco si dic que el projecte de tots dos era construir una literatura de qualitat, però al mateix temps popular. I tots els seus llibres ho demostren. I l'altre dia, no fa gaire almenys, li vaig preguntar si havia deixat la literatura, perquè ja havia guanyat tots els premis literaris que es fan a Catalunya, oi? Ell em va contestar una cosa que jo considero molt interessant, que és que no es tracta de que un escriptor desertés de la literatura per dedicar-se a la política, com que pots aportar a la política tot el món creatiu que havies desenvolupat narrativament i literàriament. Realment, pocs candidats crec que hi hagi en aquest país que hagin escrit tants llibres abans de dedicar-se a la política. I millor és així, perquè normalment quan un polític es retira i comença a escriure llibres són dolentíssims. O sigui que crec que, per amb una excepció molt venerable, l'Alfred està en la línia correcta del que ha de ser la trajectòria vital d'un candidat. Jo vaig començar com a voluntària a Barcelona Decideix i allà vaig començar a conèixer totes les persones implicades dels diferents districtes i, està clar, els coordinadors. L'Alfred era el coordinador de Barcelona Decideix i, bé, necessitàvem algú que també fos punta de llança, no? Que ens guiés una mica la resta. L'Alfred en aquest sentit ens mantenia units i això crec que és una de les grans tasques que va fer. A mi una de les coses que també m'agradaven molt de l'Alfred era la importància dels voluntaris i la importància de l'equip. Del dia que vam acabar, per exemple, el 10 d'abril, recordo un moment en què va donar el resultat l'Alfred i estàvem tots allà nerviosos i llavors va fer un gest molt bonic que és parlar de l'equip i cridar-nos a tots, no només als caps de districte, que eren els més importants, sinó a tots els voluntaris, tota la gent que havíem treballat aquest temps amb ell, doncs ens va cridar tots pel nom i vam pujar tots a l'estrada, com si diguéssim, i vam acabar-ho de celebrar tots junts. Bé, a mi l'Alfred em té el cor robat. De fet, no el coneixia, tan sols l'havia llegit i he de dir que que m'ha robat el cor. Per què? Doncs perquè és una persona culta, és una persona que mira a la cara i, a més, no té res de sectari. Agraeixo que tingui aquesta capacitat de compaginar els seus trets una mica genials amb una formació ideològica republicana i la capacitat d'entendre els altres. Recordo, per exemple, el dia que dèiem que calia visualitzar que érem independentistes i que la millor manera, va ser ell qui ho va dir, era treure una estelada. I jo, ingenu, creia que trauria l'estelada que té damunt la taula, una estelada petitona. S'aixeca, se'n va a l'armari i treu una estelada que gairebé era un llençol. I vaig pensar, quins pebrots que té.